mi em diuen Eugenio Marí i el negoci és una administració de loteria. Este negoci este novembre farà 40 anys. Es va obrir en novembre del 1981. I me dedico a la venda i gestió dels jocs de l'Estat. El que més m'agrada del meu negoci és veure en la il·lusió que la gent entra a jugar a tot això. Els projectes que fan antes de que els isca, però ja pensant que si els té que eixir, tots els projectes que la gent fa. Això és molt bonic, veure la il·lusió que tenen. Este negoci el va obrir el meu pare arrel d'un accident laboral que va tindre. Va demanar l'administració i li concediren la concessió de l'administració de loteria i ell va ser el que la va obrir. El negoci està evolucionant igual que tot el món, diríem, a les noves tecnologies. Tenim l'app, tenim pàgina web i manejar-te per les xarxes socials. Anava molt a poc i arrel de la pandèmia i tal està anant molta pressa, però crec que va com el mercat, totes les noves tecnologies, al mòbil i a les pàgines web i tot el tema este. I en quant a la formació, sí, tens que anar apuntant-te, fer curseig de lo que pugues, el que vaig eixint i el que més t'interessa i anar manejant-te, sobretot en les xarxes socials i el tema de web. És un servei pel poble, no sé què més, és a dir, que la gent pugui tindre el cervell que tant els agrada. Perquè en pandèmia me reclamaven molt que tinguérem obert, que tinguérem molt, i no se podia. La gent vol jugar i provar sort. Jo no soc ningú per donar consells a ningú. A més, sempre dic que el consell sol ser pel que el dona, no serveix per l'altre, serveix pel que el dona i prou. A mi sempre m'ha agradat pertànyer a associacions. A nivell local estic en Arrimat, a nivell nacional estic en una altra associació, i pense que tot això és sumar, tot això sempre va bé. Quan més, millor, la unió hace la fuerza. No sé, sempre m'ha agradat estar en associacions.